Mos agrada parlar de festa i a la Fatarella això de festes ne saben. No els fa por ni la calor ni el fred en este cas perquè, déu-n'hi-do, estan preparant ja a punt, com aquell qui diu, este cap de setmana passat ja van fer un avançament, però a partir de divendres comença oficialment aquesta festa major d'hivern en honor a Sant Blai. Tenim amb nosaltres l'alcalde de la Fatarella, que és Francesc Blanc. Francesc, benvingut. Bon dia i bona hora. Bona hora sempre, no? No hi ha problema. Sí, no hi ha problema. Quan estem parlant de festa, faig fred o faig calor, estem a punt. Bueno, este cap de setmana vau fer un tastet, no? Vau veure una presentació d'un llibre. Sí, de fet, lo fort és este fi de setmana, divendres, dissabte, diumenge i dilluns, però ja vam començar lo fi de setmana la presentació d'un llibre per la de la Fatarella, prèvia a la festa major, i de fet ja divendres ja comencem a entrar en festa. Però bueno, anem a parlar d'esta festa de l'1 al 4 de febrer, actes molt tradicionals. Sí, són les festes d'hivern de la Fatarella, són les festes, diguem, més tradicionals, tot i que hi ha alguns elements o esdeveniments que repeteixen també la festa d'estiu, com són les corrides de rucs, que també és tradicional nostre, però fer que el tret més distintiu és el dia de Sant Blai, en què hi ha uns majorals, que són uns nois que es dedicaven a organitzar la festa, a anar a buscar llenya, que on se subhastava. Malauradament, enguany hem tingut un petit problema amb els majorals i, com l'any passat, seran majorales, en este cas. I ho farem com se feia antigament, que se feia un pregó a la gent dient que deixés llenya al costat de casa, llavors els majorals passaven a buscar, i aquesta llenya que se subhasta el dissabte després de sortir de la missa. Se subhasta la llenya i, lògicament, la gent interessada pot anar apostant fins que al final se la queden. I també este dia molt important són les tortades, que les tenim aquí, en este cas, presents. Déu-n'hi-do, i a més fan una olorita, la gent des de casa no ho podrà apreciar, però nosaltres que estem aquí sí que podem apreciar, perquè en tenim de dos tipus diferents, perquè són de dos forns diferents. Són de les dues pastisseries del poble, tot i que també la gent se'n fa allà de casa. Llavors, els majors inviten a tothom que faci la tortada, que es van a venir a Sant Blai, i a la tarda se ballen a la plaça, en la tradicional jota nostra de la Fatarella. Aquí me l'has portat preparada per a ballar, eh? Sí, correcte. Estes són petites, eh? Estes són petites. Sí, són petites. Per a començar, no? Per a començar, va bé. O per als més petits, en este cas. Sí, de fet, com que són molt tradicionals, la gent acaba portant moltes tortades, al voltant de 90-100 tortades s'acaben portant a venir, i a la tarda la majoria també se ballen, en este cas, a la plaça. I llavors ja es poden menjar, no? Sí, llavors es poden menjar, sí. Això seria el... Això seria el dia de Sant Blai, que en este cas és el dissabte dia 2. Dissabte, el que passa és que el divendres ja comencem amb la Candelera, amb la benedicció de Candeles, una visita al Sallar als iaios, i llavors ja de cara a la nit és el rock d'hivern, en este cas, en un grup de versions, en disco mòbil, concurs de cervesa... 12a edició, eh? 12a edició, organitzat en este cas per l'Associació de Joves, i també destacar que el divendres, a partir de les 8 de tarda, inaugurarem una petita exposició que és de material religiós que té l'Església, que se situarà dintre la mateixa església, que podrà visitar abans i després de les misses, de material religiós, de calç i de més, que tenen un valor molt important, i vam pensar juntament en el mossèn David que seria interessant que la gent ho pogués veure i apreciar en aquest cas. Hi ha una exposició que serà durant aquests dies. Ja passem, ja ho he explicat una mica el que és el dissabte, lògicament també a la nit hi ha actuacions musicals. El dia gran, no? Podien dir. El dia gran, sí. Els musicals organitzades per l'Associació del Casal, i el diumenge és la festa dels fadrins o dels quintes, que repeteix una mica el que fem a l'estiu, el que passa que en la mateixa corrida de rucs, en lloc de l'avinguda a Catalunya, no al Pla de la Bassa, la corrida de rucs, i esperem, lògicament, que hi hagi molts corredors perquè puguin córrer, en aquest cas, en els rucs. Tenen també la seva xaranga, el seu ball de tarda, el seu ball de nit, i ja acabaríem el dilluns, en la festa de les àgades, nosaltres hi diem àgades, d'acord, en què són també una sèrie de dones que fan la festa, van a venir els pambenells, acabem a la tarda amb una mica de sessió de ball per a elles. I durant aquests dies també es vol recordar que també hi haurà atraccions pels més petits, com que probablement estem a l'hivern i fa fred, ho hem traslladat als baixos del casal perquè allí ha estat un lloc tancat. I feu unes pulseres, no? He vist buscar informació que feu unes pulseres. Sí, feu unes pulseres per tothom que vulgui pujar les atraccions. Una espècie d'abonament. Correcte. I vull dir que també en aquest cas se tenen en compte. Per tant, estem parlant d'unes festes d'hivern i festes, com has comentat, molt tradicionals i que volem continuar incidint en això, en els majorals, en les tortades, en els quintos, en les àgades, a subhastar la llenya,
que en temps atrás va perdre, però s'ha anat recuperant, i per mantindre una mica aquesta tradició ben nostra, que és la festa de Sant Blai. Quanta llenya podeu arribar a subhastar? La feu per tramos o és tot sencer com va això? No, a vegades se fan dos lots, diguem-ho així. Se repartís, vale, per així també animar una mica més la festa, i pues, veure una mica, és bonic veure, després de sortir de missa a la plaça, pues, com van dient, van ofertant, al final s'acaben pues, quedant, en aquest cas, la llenya que va bé de cara a l'hivern per acalentar-nos. Home, i tant. Aquí estem veient que dels díptics que heu editat en guany, en tota la programació, la portada és la foto així, no? Com si fos en dron, una mica en perspectiva d'aquesta subhasta de la llenya, no? Sí, la fotografia s'està subhastant la llenya, en aquest cas, sí. Veus, també, Déu-n'hi-do quanta llenya. Sí. Les tortades són importants, però també tenim el pan beneit. Sí, correcte. El pan beneit, normalment, a totes les activitats religioses que fem a la Fatarella, siguin quintos, majorals o demés, sempre se porta a oferir un pan beneit, que en sortir de missa pues, la gent agafa un trosset, vale, perquè està beneït, i se l'emporta per als seus familiars o se'l menja. També les tortades se beneixen perquè Sant Blai gauria de mal de gola, llavors queden, en aquest cas, beneïdes i pots menjar. Haurem de vindre nosaltres, que la gent que treballem així a la premsa, això de la gola, que mos guarisca, mos haurem d'invocar a Sant Blai per a que mos faci. Alguna cosa que mos deixéssim d'explicar que acompanyi la festa? Jo crec que serà interessant l'exposició que us he comentat del material religiós, que la gent pugui a veure la Vall de la Jota, que es fa tant dissabte com diumenge, però penso que jo que el dia de les tortades és un moment important, vale, per veure una mica les nostres tradicions i el que en aquest cas estem fent, i lògicament també la resta d'activitats, com la corrida de rucs, que és molt, molt característica i que també sol estar bastant animada. Home, els que els agraden el rock, que suposo que serà per a la gent més jove, el divendres la nit, no?, també serà un bon punt de reunió a la Fatarella. Lògicament, el jovent, el 12 rock d'hivern, que també tenim el nostre referent a les festes d'estiu, però també sol ser bastant animat i bastant concurrent. Doncs ja ho sabem, festes majors d'hivern en honor a Sant Blai, a partir d'aquest divendres dia 1 i fins al proper dilluns dia 4 de febrer, totes aquestes tradicions que podran viure la gent de la Fatarella, la gent de la Terra Alta i tots nosaltres, però sobretot aquest cap de setmana que ens podem apropar. Alcalde, moltíssimes gràcies per haver vingut i esperem que vagi molt bé la festa major. Esperem i invitar-vos a tots a que pugéssiu a les festes de Sant Blai de la Fatarella. Gràcies. A veure si venim a fer una volteta, però això sí, abrigats, eh? Sí, abrigats que les temperatures baixaran. Ja, si els sembla, continuarem.